Bona tarda. En aquest tutorial us vull ensenyar a crear el vostre portafollis digital amb Google Sites. Com veieu, estic al meu compte de correu. Un cop aquí, heu de venir a aquest punt de menú, obrir-lo i buscar la icona de Sites, que és aquí. Cliqueu a sobre i us anireu a aquesta pantalla. En principi, vosaltres heu de tenir aquesta pàgina en blanc, perquè encara no en teniu cap site creat. Aneu aquí, al botó crear, i feu clic a sobre. Un cop aquí us trobareu diferents opcions. En aquests punts podeu buscar plantilles predeterminades per fer-les servir. Jo us recomano que feu servir una plantilla en blanco perquè així la podreu adaptar als vostres interessos i al que necessiteu. Llavors aquí li hem de donar el nom al lloc. Vam dir que l'estructura del nom del nostre portafoli seria portafolis. El nostre nom posem José Pérez i el nom de l'àmbit, que són ciències socials. Si us fixeu, el nom que doneu serà el nom que aparegui a la vostra adreça electrònica. Podria ser que el nom fos massa llarg i que haguéssiu de reduir-lo aquí. Però bueno, això us avisarà després quan feu la creació. Heu de confirmar que no sou un robot. Cliqueu aquí, us fa una pregunta, selecciona les imatges de gelats, doncs vinga, aquesta, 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 aquesta. Verifiquem. Efectivament, no som un robot i li donem a crear. Veieu? Ens diu que el nom és massa llarg, doncs el que farem serà reduir el nom de l'adreça electrònica. El nom del lloc queda el mateix, però el nom de l'adreça electrònica serà el que es vegi modificat. Hem de tornar a confirmar que no som uns robots. Ara ens pregunten per amanides. Aquesta, aquesta. Verifiquem. I li donem a crear. I ara sí, l'està creant. Pot ser que us passi això, que hagueu de modificar el nom aquí. Intenteu respectar sempre el concepte de portafolis i ciències socials. Veieu? Ja som aquí. Aquí teniu la pàgina principal. El que jo recomano és que aquí feu com una breu presentació de què és això, que és el vostre portafolis. Com podeu escriure aquí? Doncs clicant en aquest botó, que és el d'editar pàgina, s'us obrirà el quadre de menú i aquí podeu posar, doncs, és el portafolis de José Pérez. Corresponent a l'àmbit de les ciències socials. I posar més informació sobre vosaltres, sobre el centre i, en definitiva, editar-lo a la vostra manera. I doneu a guardar. I aquí teniu la pàgina principal. Després, com que en aquest primer trimestre estem fent dues assignatures, haurem de crear una pàgina per cadascuna de les assignatures. Com es crea la pàgina? Doncs molt senzill. Feu clic aquí, crear pàgina, i li doneu el nom. Per exemple, art i artistes. I el que farem serà modificar la plantilla. Potser ens interessa més l'opció d'arxivador, perquè ens permetrà organitzar la informació de manera més senzilla. Feu clic aquí, modifiqueu i creu. I aquí teniu ja una pàgina específica d'art i artistes amb els punts de menú per incorporar tota la informació que anirem creant. Afegir arxius i enllaços, altres elements des del nostre compte de Gmail i després organitzar tota aquesta informació. Com que a GES2 tenim dues assignatures de ciències socials, doncs crearem una altra pàgina que es dirà Ciències Socials 2 i farem la mateixa operació, li donarem el format d'arxivador. Creem i veieu, ja tenim les dues assignatures amb els punts de menú per tal d'afegir la informació. Després tot aquest disseny el podrem editar, però això ja ho veurem en properes sessions. Ara el que m'interessa és que creem aquesta estructura i que donem
espai a cadascuna de les assignatures. En el cas de GES2 amb dues pestanyes, una d'art i artistes i una de ciències socials 2, i en el cas de GES1 una amb una pestanya corresponent a l'assignatura de ciències socials. Un cop teniu això, l'única cosa més que heu de fer és fer clic aquí i veieu, aquesta és l'adreça principal del vostre portafoli. Doncs vull que copieu això i que m'ho envieu per correu electrònic. Ho copieu i m'ho envieu a la meva adreça de correu electrònic i amb això ja ho tenim tot. Espero que us hagi servit i res, ens veiem.